Enmig de l'excepcionalitat del moment que es viu aquests dies arreu de Catalunya, la ciutat de Vic ha fet un parèntesi aquest dimarts per commemorar la memòria del president Lluís Companys, en el dia que es complien 79 anys del seu afusellament per les tropes franquistes. L'acte es va dur a terme a la plaça que porta el nom del que fou el primer president del Parlament de Catalunya i que es va convertir en l'únic president de govern elegit democràticament que va morir executat a l'estat espanyol. No hi ha ningú digne de substituir l'alta i històrica figura del president traspassat. És per aquesta raó, única d'inferioritat i de petitesa, que sento ara un gran acaparament. Ara bé, davant els vostres vots, jo estic disposat a afrontar totes les responsabilitats futures i per a fer-ho demano el respecte de tothom i la col·laboració dels elements republicans i catalanistes. L'acte va consistir en una lectura de textos combinats amb música en directe, sota la mirada de regidors de l'Ajuntament de la ciutat, acompanyats per representants d'entitats, partits independentistes i sindicats tant de Vic com de la comarca d'Osona. Escolta, mai ningú no m'ha dit res de tu, ni si morires entre vent desfermat, si et besar el sol el cos romput, més compassiu que els homes, o et mossegaren dents d'una alba freda, amb aigualers de plors. Però una antiga veu dins meu murmura, sempre gelada l'alba de la mort. El sol s'avergonyeix quan cacen l'home i fuig davant de l'odi mesurat. El discurs que va presentar Companys al Parlament el dia 5 de gener de 1934, el programa del seu primer govern, també va ser protagonista durant la vetllada. El govern afirma que mantindrà d'una manera estricta el laïcisme. No vol dir això agressivitat ni odi a cap religió, sigui la que sigui. Totes respectables i davant nostra totes respectuoses, però mentre acatin i se sotmetin a les lleis fonamentals que ha dictat la República. Per la defensa dels drets de Catalunya i per la defensa de la República democràtica i parlamentària que tant estimem, estem disposats a donar la vida. I si és necessari, la defensarem amb les armes a la mà. L'homenatge a Lluís Companys va concloure amb una entrega floral a l'escultura que commemora l'expresident, afusellat el 15 d'octubre del 1940.